Benvinguts a Parlem de Ciència, benvinguts a un nou vídeo del canal. Normalment, quan es parlen de notícies científiques, al Telenotícies o als diaris, sempre ens parlen de que uns científics publiquen un article en una revista X o uns científics descobreixen un nou factor Y per tal de posar llum en no sé quina cosa estranya, però mai acabem d'entendre, potser si no estem molt en el camp de la ciència, què implica un article científic o com ser crítics amb aquests articles científics que a vegades es publiquen i que ens venen a les notícies sense que nosaltres ho sapiguem. Aquest factor ha estat molt clau a l'hora de la pandèmia de la Covid-19, on s'ha parlat de molts i molts articles científics dels quals alguns no estaven supervisats per altres científics o simplement no estaven ni tan sols publicats en aquestes revistes. I avui us vinc a explicar tot el procés per tal de publicar un article científic, què és un article científic i com discernir un article científic més ben fet d'un altre que potser no ha estat tan ben fet. Dit això, som-hi amb el vídeo. Abans de començar, el primer que hem de fer és explicar què és un article científic. Un article científic és aquell treball que està publicat en una revista científica i que realitzen varis investigadors i investigadores per tal de mostrar la recerca que ells estan fent a la resta de la comunitat científica. És a dir, quan els investigadors fan tots els seus experiments i obtenen unes conclusions que ells creuen que són ideals per ensenyar a la resta de la comunitat científica, escriuen aquest treball, el publiquen en una revista científica i així, d'aquesta manera, la resta de la comunitat científica pot llegir-lo i pot extreure'n conclusions, pot buscar o replantejar les seves hipòtesis o inclús buscar connexions entre aquests treballs. De manera resumida, és la manera que tenen els investigadors per ensenyar la recerca que estan fent. En funció del camp, cada article científic pot variar una mica, però generalment sí que hi ha parts que són comunes a tots. La primera és el que es diu l'abstract. L'abstract és un breu resum d'unes poques línies per tal de que l'investigador o la persona interessada es pugui llegir aquest resum de manera que no li fa falta llegir-se tot l'article per entendre què es posarà a llegir. És una manera fàcil de discernir si aquest article m'interessa llegir-lo o simplement aquest article no m'interessa llegir-lo i el deixo per més endavant. A sota el resum hi sol haver-hi l'introducció, que és allà on els investigadors introdueixen la seva recerca i posen en context en el seu camp el per què el seu article és important i una mica la introducció per entendre també el camp i el per què està realitzant el teu estudi. Les parts més importants de l'article solen ser els resultats, que és allà on els investigadors exposen els resultats que han obtingut en el seu treball, i la discussió, que es tracta de discutir, de comparar i de posar en context amb tots els altres articles del mateix camp que han estat ja exposats en la literatura científica. Finalment, hi ha les conclusions, que és un lloc on, tal com diu el seu nom, de manera resumida, allà on exposes les conclusions que tu has arribat en aquest treball. Generalment, sempre hi ha una secció de protocols allà on tu especifiques i expliques com realitzes els teus experiments o quina metodologia has seguit per obtenir els resultats. Així, sabent què és un article i com està estructurat més o menys un article, on es publiquen els articles, quin és el procés que fan els investigadors per publicar un article. Doncs bé, el primer, com sempre, és seguir aquesta estructura o alguna cosa similar que faci servir a cada camp, que és el que es reconeix com a mètode científic. És a dir, primer necessitem realitzar un treball d'investigació previ amb els seus procediments, obtenir els seus resultats, el seu processament de dades, etc., fins a tenir un treball que té unes conclusions que creiem, com a investigadors, que són dignes de ser publicades a la resta de la comunitat científica. Així, un cop ja tens tots els resultats i creus que tens les conclusions, el primer que has de fer és escriure aquest document, escriure el que es diu l'article científic, que, spoiler, és una merda. És, potser, a nivell personal, és la pitjor part de tota la recerca. Ja que has d'escriure l'article, has de posar els gràfics ben posadets, les fotos ben posadetes, i, bueno, al final, és una matada, però és la manera que tens d'ensenyar la teva recerca a la resta de la comunitat científica. Un cop tens escrit l'article, el que passa és que l'has d'enviar a una revista, perquè sí, aquests articles, igual com passa amb els articles periodístics, també necessiten ser publicats a algun lloc, i aquests llocs és el que es diuen revistes científiques. Dintre de les revistes científiques hi ha un gran ventall de diferents revistes científiques en funció del camp que treballes. És a dir, si tu, per exemple, estàs treballant en càncer, no aniràs a publicar en una revista que publica treballs de matemàtiques, per exemple. És a dir, cada revista té més o menys el seu nínxol de temes que està disposada a publicar per tal de que també els investigadors ja sàpiguen on han d'anar a publicar i on han de buscar en cas de que
tu treballis en un camp específic o en un altre. Què passa, però? Que hi ha moltes revistes científiques allà on enviar el teu article. És a dir, tu pots treballar en el camp de càncer i a dintre càncer tens un gran ventall de revistes científiques on publicar el teu article en funció de lo extens que sigui, lo bo que sigui, o lo ampli que abarqui o lo novedós que sigui el teu descobriment. Però això ja entrarem després. Així, un cop tu ja tens l'article ben escrit i ben posadet, l'envies a la revista. I ja està, això és tot? Així es publica un article científic? Doncs evidentment que no. En la ciència tot és molt més complicat del que realment sembla. Un cop enviat l'article a la revista, el que serà o el que farà aquest article és passar el que es diu una revisió per parells. És a dir, la revista enviarà el teu article a dues persones de manera anònima, que siguin expertes en el camp o que sàpiguen del camp, per tal de que aquestes persones, de certa manera, avaluïn el teu treball si és correcte o no, si les conclusions són adients, si la metodologia és correcta i moltes altres coses com buscar fallos de concepte i que, en general, l'article sigui suficientment bo per ser publicat en aquella revista. Aquests investigadors anònims i externs a la revista són els que generalment et diran si el teu article és apte per ser publicat en aquesta revista o si no és apte per ser publicat en aquesta revista, ja que aquesta revista sol publicar coses molt més noves que la teva al final és una cosa que és poc important i té poc impacte, per tant, la revista no li interessa i te fots. Sí, això sol passar a vegades, la gent que revisa l'article diu que no, o a vegades et suggereix canvis perquè l'article és adient per ser publicat a la revista, però hi ha petites errades de concepte o petits buits que falta acabar de completar perquè l'estudi quedi del tot rodó. Aquests són els articles que es diuen peer review o revisats per parelles. Durant la pandèmia, un dels casos més flagrants que s'ha vist és que s'han fet notícies d'articles preprints. Aquests articles preprints vol dir que són articles que no han estat revisats per ningú abans de ser penjats a la xarxa, generalment abans de ser inclús publicats a certes revistes. Això és un perill perquè aquests articles, repeteixo, no han estat mirats per ningú abans i ningú pot assegurar que aquests articles no continguin simples manipulacions de dades o conclusions que no són adients amb el que estan dient. I un cas molt clar d'aquest exemple, malauradament, és un cas que vam veure aquí a Catalunya, on va sortir un article que deia que el coronavirus estava a les aigües de la ciutat des del mes de febrer, i quan la comunitat científica va poder llegir aquest preprint i va veure que les notícies i els medis més generalistes se'n feien un ressò molt elevat, va desmuntar o va demostrar que aquest estudi tenia molts problemes de metodologia, que hi havia conclusions que no eren adients al que es deia i que hi havia diversos problemes a l'hora de realitzar i obtenir els resultats. Per tant, és important saber discernir entre un article que ha estat revisat per parells, que són la gran majoria, i els articles que es diuen preprints, que són aquells articles que no han estat revisats per altres científics abans. Però, tot i passar aquesta revisió per parelles, també us haig de dir que no sempre, o no sempre, hi ha casos esporàdics i molt individualitzats d'articles que s'han hagut de fer el que es diu reject, o les revistes han hagut d'acceptar que aquest article va passar les revisions, però tot i passar aquestes revisions s'ha demostrat que aquest article tenia greus problemes ètics, que tenia mentides o burdes manipulacions de dades per tal d'obtenir uns resultats supermacos, però a l'hora de la veritat, doncs, era un problema greu tot plegat. De totes maneres, d'aquests casos en parlarem després. I llavors arribem al punt final. Ja tens l'article escrit, l'has enviat a la revista. La revista l'ha enviat als correctors independents. Aquests han dit que el podies publicar si feies modificacions. Has fet les modificacions, l'has tornat a enviar. Els revisors independents han dit que sí i l'editor ha dit que sí. Ja està, ja has publicat l'article, per fi la resta de comunitat científica podrà veure la recerca que has estat fent durant bastants anys? Doncs no. Toca pagar, perquè sí, per publicar articles científics, per ensenyar els articles científics a la resta del món, et toca pagar. És així. Jo no ho entenc, però al final les revistes científiques són una màfia i s'han de lucrar d'alguna manera. I aquí és el que dèiem, que tot i que hi ha articles que han passat tot aquest procés, encara poden ser el que es diuen rejected. És a dir, que la revista se'n desdeixi o digui accepti el mea culpa i digui que aquests articles que han estat doncs, manipulats o que hi ha hagut frau pel mig, doncs arribin al final. I llavors el que fa la revista és retractar-se de la publicació d'aquest i els esborra. Dos dels casos més famosos d'articles que s'han retractat la revista són, per exemple,
L'article que deia que les vacunes provocaven autisme, que ja es va comprovar doncs, que hi havia, òbviament, uns problemes de finançament, vaja, que el finançava un grup antivacunes i que els resultats estan altament manipulats, o el cas de Paolo Macchiarini, que us deixo el vídeo aquí, ja no me'n recordo, publico tants pocs vídeos que ja no me'n recordo on surt, que bueno, va publicar un article d'una tràquea artificial i llavors, a l'hora de la veritat, a la gent que li va intervenir es va morir. Us deixo el vídeo aquí, com he dit, per tal de, si voleu, entendre millor, més a fons, aquest cas que va ser superpolèmic i que també, curiosament, va passar a Barcelona. Però ara em direu, escolta, Ferran, jo no soc científic, jo l'únic que vull saber és si un article científic és més bo o no, és més punter o si és més complet o no, perquè m'agrada llegir la literatura científica i vull ser capaç de buscar articles per al meu compte per tal d'informar-me sobre certs temes. Doncs aquí el que hi ha és que no s'avaluen tant els articles per si sols, sinó a on han estat publicats. Passa el tren. Generalment, la majoria d'articles científics que s'han publicat en revistes científiques i que han passat la revisió per parts són correctes, la gran majoria. Per tant, quan a les notícies us parlen de que s'ha publicat un article científic que diu que bla bla bla, doncs ja podeu entendre que ha passat tot aquest procés de revisions i per tant és un article científic d'allò adient i més correcte. El que passa és que si voleu anar una mica més a fons, sempre hi ha el que es diuen diferents nivells de revistes científiques. És a dir, no és el mateix publicar un treball superpunter, superextens, en col·laboració amb varis instituts de tot el món, que publicar un treball que s'ha fet en un grup d'investigació sol, amb dos o tres persones i amb molt menys pressupost, que al final també resultarà ser menys punter. I això es pot discernir entre un article que en diríem top o un article més normalet en funció de la revista científica que ha estat publicat. És a dir, tu com a persona X no podràs publicar un article a la millor revista del teu camp perquè a vegades simplement el teu article no has tingut els recursos o les teves conclusions no sou prou punteres com per ser publicats en aquesta revista. Així, per discernir si un article és més bo o no, el primer factor de discriminació pot ser a quina revista ha estat publicat. Cada revista científica, al final, té com un petit rang on tu pots saber quina revista científica és més puntera del teu camp i quina revista científica és més normal. Això és el que es diu el factor d'impacte. És a dir, imagineu-vos que esteu treballant en càncer i teniu un article o teniu uns resultats que creieu que són suficients per ser publicats en un article. El que heu de fer és, després vosaltres, que ja sabreu a quines revistes heu d'anar a publicar, doncs saber quina és més bona i quina menys. En funció de també ser autocrítics, lo punters i lo bons que són els vostres resultats, podràs anar a publicar en una revista o una altra. Així, en general, per saber si una revista científica és bona o si és més bona que una altra, hi ha la mètrica que es diu el factor d'impacte. El factor d'impacte, al final, és una relació entre el nombre d'articles publicats i les citacions que té cada article que s'ha publicat en un període de temps. El que passa és que aquesta mètrica té una falla bastant important, que és que el factor d'impacte serà altament depenent de la gent que treballa en un mateix camp. És a dir, imagineu que treballeu en qualsevol camp on hi ha molta gent. Només podrà publicar a la millor revista un cert sector de gent bastant petit sobre un gran ventall d'investigadors, però tots aquests investigadors tenen la capacitat o poden o són lliures de citar aquest article. Per tant, en camps on hi treballa molta més gent, els factors d'impacte de les revistes seran molt més elevats que en camps molt més minoritaris on hi ha molta menys gent que treballa. Per tant, amb això només vull dir que no es pot comparar al final una revista molt top en l'àmbit, per exemple, com podria ser la biologia, com per exemple podria ser The Lancet, Cell o els Nature mateixos, que tenen factors d'impacte de 50 per munt, per exemple, The Lancet, que té un factor d'impacte de 79, amb revistes, per exemple, de matemàtiques, on hi ha molta menys gent que hi publica i, per tant, molta menys gent que el citarà, i que, per exemple, revistes superimportants en el camp de les matemàtiques, el que diríem revistes punteres del seu camp, com per exemple podrien ser l'Annuals of Mathematics o el Journal of American Mathematical Society, tenen un factor d'impacte de 5. Per tant, el factor d'impacte és una manera de discernir revistes científiques entre elles, però del mateix camp, perquè no es poden comparar entre camps. Així, al final, s'ha d'anar a buscar altres mètriques per tal de saber quina revista científica és més bona i quina revista científica és menys. Una de les maneres més neutres d'analitzar les revistes científiques és analitzant-les per quartils o per decils, que el que et diu un quartil, per exemple, és agafar totes les revistes científiques d'un mateix camp i agafar les 25% millors.
o el desil, que és agafar les 10% millors, o les 20% millors si és el segon desil o el tercer desil, sabent en quin desil o en quin quartil està una revista científica, tu ja pots saber lo bons o lo extensos o lo acurats que poden ser els articles científics que es publiquen en aquesta revista. De totes maneres, aquestes són només dos exemples de mètriques que s'utilitzen per classificar lo bona que és una revista o no, però hi ha moltes altres mètriques que es poden fer servir, com per exemple altres tipus de relacions entre les cites i les publicacions, com per exemple podrien ser l'índex SJR o l'índex H de cada revista, que també tenen mètriques diferents. I finalment, a part de les revistes científiques, podem trobar altres factors que estan determinats o que poden donar-nos pistes de lo extens o lo bo que pot arribar a ser un article. Per exemple, la gent que participa o qui és l'investigador principal, quins grups o a quina institució s'ha realitzat aquest estudi científic, o inclús es pot anar a buscar una mica més profundament les mètriques també, l'índex H o altres paràmetres o mètriques dels investigadors també per saber el bagatge d'aquests mateixos investigadors. Així, l'esperit científic i l'esperit crític de cada un també és un factor determinant per saber si un article pot ser més bo o no. Al final, si tu veus un article que fica que el McDonald's és el millor restaurant de menjar ràpid del món, però llavors vas a llegir l'article i veus que aquest article l'ha financiat el mateix McDonald's, doncs per moltes mètriques que tinguin les revistes o per moltes mètriques i quartils que tinguin els investigadors, al final aquí és evident que hi ha un clar conflicte d'interessos i que aquest article, doncs, a veure. I llavors, ja sabem com es publiquen els articles. Sabem més o menys com discernir si un article científic és més punter o menys punter. Però llavors jo, com a persona que no estic en l'àmbit científic, on carai haig d'anar a buscar les revistes científiques? On es compren? Es compren al quiosc, com els Sapiens? Doncs no. Les revistes científiques, generalment, sí que surten en format paper, però el més comú o el més habitual per als investigadors és buscar-los per internet en cercadors d'articles, on tu pots posar una paraula clau i a ell mateix t'ensenya tots els articles que contenen aquesta paraula clau, com un Google d'articles científics. Tres exemples podrien ser el PubMed, el Science Direct o el ResearchGate. El que passa és que sí, sorpresa, hi ha articles, sobretot d'algunes revistes, que com a usuari, si vols llegir aquest article, l'has de pagar. I aquí és on tornem a entrar en un dilema de, jo com a investigador pago per publicar i després la revista ha de cobrar perquè un investigador d'un altre país pugui llegir aquest article. Això no té molt de sentit. De totes maneres, en aquest canal no volem fer apologia a la pirateria, sempre volem ser legals, per tant us direm que a pàgines com SciHub, que són pàgines on tu pots descarregar-te aquests articles que hauries de pagar de manera completament gratuïta, no les heu de fer servir, perquè no són legals, d'acord? O sigui, SciHub no l'heu de fer servir. En aquest canal no estem a favor de SciHub. SciHub. No visitis SciHub. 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 Doncs bé, fins aquí el vídeo d'avui. Sé que ha quedat un vídeo una mica llarg, una mica turra, poc divertit i molt planer, potser, però crec que era necessari fer un vídeo en català explicant tot aquest procés de publicació i com tu trobar i saber discernir articles científics més o menys bons. Si hi ha algun dubte, sabeu que podeu deixar-lo comentaris i us el contestaré sempre que desitgeu. Ens veiem al proper vídeo, que us prometo que serà més entretingut, i fins la següent.